Mentre el president Mas estava avui fent aquesta compareixença, potser no sentíem els crits, però estaven a la plaça Sant Jaume els representants i els delegats dels empleats i les empleades públiques del seu govern, que són els únics de tot l'Estat que encara els hi deuen drets reconeguts d'una part d'una paga del 2012 i altres qüestions que el mateix govern, més enllà de la manca de liquiditat, tampoc s'asseu en una taula a negociar i acordar la manera de cobrar aquests pagaments. Per tant, no només és una qüestió de liquiditat i de tresoreria, també és el tarannà d'un govern que no vol negociar i que no seu a la taula amb els representants dels empleats i les empleades públiques.